contaminació, les guerres, el canvi climàtic, la humanitat està acabant a la Terra. Què podem fer? Hem de canviar alguna cosa. ¿Pero cómo? No tot està perdut. El problema és l'egoisme de la gent. M'heu d'ajudar. La meva màgia mos donarà poders. La Terra i la humanitat es necessita. Per favor, compartiu. Per favor, respecteu la natura. Per favor, ajudeu-vos. I gràcies a la gent, la Terra torna a estar bé. Nur, Alba, Aitana, Taylor, Ayana, Yago, Aslan, Miriam, Isabel.